Lectores, lectors... Haters de Joel Licker! Jo soc la Mary i avui farem la ressenya del Jo confesso. Jo confesso té unes 1000 pàgines i bé, va ser un llibre que em vaig llegir en un mes, una mica menys d'un mes. Jo això no m'havia passat des de, jo crec que llegia Harry Potter, en aquesta velocitat de lectura, i de trobar moments per llegir. Eh? Buscava qualsevol moment per agafar el llibre i continuar. I continuava durant molta estona, és a dir, que me passaven les hores volant. Val? Jo ha sigut un llibre que he disfrutat moltíssim i m'agradaria explicar-vos per què m'ha agradat tant. Val? Segurament serà un vídeo en el que sortiran spoilers. Jo aconsello a la gent que no l'hagi llegit i tingui ganes de llegir-lo que no miri el vídeo, perquè és que segurament li espatllaré alguna cosa del llibre i també té gràcia d'anar trobant i anar buscant el mateix lector, fer la feina que Jaume Cabré ens proposa, jo crec, no? Llavors, no mireu el vídeo, perquè jo no sé si em sortiran spoilers, la meva intenció és que no en surtin, però com que sóc una bocassa, tinc la boca grossa i de seguida m'agrada parlar del que he disfrutat la novel·la, segurament sortiran coses que es xafarà la història. Per tant, serà el vídeo menys vist del canal, però aquí queda l'advertència. Ara, si no us l'heu de llegir i us interessa el que us vaig explicar, doncs mireu el vídeo, cap problema. I si l'heu llegit i no us interessa, tampoc no cal que el mireu. Jo això ho penjo perquè aquest record que m'ha deixat el llibre doncs el vull recordar en forma de vídeo. D'aquí 10 anys que no me'n recordi del llibre, doncs tindré aquest vídeo per mirar-me i pensar per què m'ha agradat tant. No? He fet un seguit de punts als quals seguiré una mica d'estructura per anar parlant de cada un d'ells. La novel·la de Jaume Cabré, jo confesso, la tracten com si fos una novel·la total. Una novel·la total és aquella novel·la que ho abarca tot, és a dir, que ho abarca tot, que a dintre seu hi pots trobar tot, i pots trobar el món sencer estar en aquella novel·la. Val? Novel·les totals, per exemple, l'etiqueta de novel·la total se li ha posat, per exemple, a Cien años de soledad. Jo també considero que és una novel·la total. A dintre de Cien años de soledad hi és tot. Hi és l'amor, hi és l'odi, hi és la història, hi és tot. Tot el que vulguis trobar en una novel·la és allí, es tracta allí. Vale? Tots els aspectes de l'ésser humà es tracten en aquesta novel·la. Jo crec que Jo confesso també és una novel·la total. I que no he llegit res més de Jaume Cabré. Tinc senyoria per llegir-me, que crec que si no me llegeixo aquest any, l'any que ve com a molt. Aquest regust que et deixa Jaume Cabré és un regust que vol seguir indagant en la seva literatura. Ara, també penso que he començat a llegir Jaume Cabré pel cim de la seva literatura. Després de Jo confesso, jo no he llegit el que ha escrit després, però alguna ressenya que he sentit, per exemple, de Cremats pel foc, o crec que en va treure un altre o dos més després de Jo confesso, no és el mateix o no busca el mateix que Jo confesso. Jo confesso és una obra que ha tardat o va tardar 8 anys en escriure. Que ja et diu el calibre d'aquesta obra. No? Hi ha documentació, hi
hi ha moltes històries intercalades, hi ha moltes emocions ficades en aquest llibre, hi ha, no sé, jo l'he trobat meravellós, meravellós, meravellós. I jo crec que podria ser, amb el temps, la millor obra que he llegit. La millor obra que he llegit. Val? He llegit poc a la meva vida, em queda molt per llegir, però bueno, no està malament, no està malament ficar al cim de les teves lectures preferides, jo confesso, no? Val, comencem pel punt número 1. Jo aquí he escrit estructura. L'estructura d'aquest llibre és una estructura fragmentària, és una estructura que no segueix un ordre normal. Val? A mitja frase et canvia d'època. I això ho saps des del minut número 1. És a dir, que si a tu aquesta estructura fragmentària de històries, de contes de dintre de contes, perquè al final sí que és un fil que ho ajunta tot, o pots veure com aquest fil ajunta tot el que t'explica, però sí que són històries fragmentàries, trencades al mig del diàleg o al mig de la narració, que si tu no estàs preparat per llegir això, et costa molt, costa molt. Però bé, també t'avís a la pàgina número 3. A la pàgina número 3 ja juga aquest joc, val? O sigui, ja t'avisa que serà així la novel·la. Sí, us volia llegir perquè vegéssim o perquè es notés aquest trencament, perquè és un trencament brusc que no et trobes, no saps on ets. Vale? Què me posa aquí ara aquest home? Bueno, doncs jo ho vaig trobar meravellós, meravellós, perquè és just quan 3 pàgines de narració i l'Adrià va a la tenda del seu pare, on hi ha la Cecília, val? I ella et descriu que hi ha una sèrie d'instruments allà, no? Llavors diu, i també una tuba abonyegada, 2 fiscorns magnífics i una trompeta que l'agutzil de la vall feia sonar desesperadament per advertir la gent de les altres valls. O sigui, aquí ja t'està introduint en una altra història diferent. Aprofita l'Adrià que se'n va a la tenda per descriure els instruments que hi ha a la tenda i, sense avisar-te, ja t'emplaça a una altra història diferent. Però és una història que et crida molt l'atenció, perquè és la història del Jàssiam, que cremen, no?, la vall on viu, però aquesta història té lloc al 1690, és a dir, se n'ha anat 4 segles enrere, quasi, no? 4 segles enrere, sí, de 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, bueno, sí, 4 segles enrere, sense avisar-te, sense avisar-te. Però això passa a la pàgina número 3. És a dir, tu ja saps que això no serà fàcil, no serà fàcil. Jo he hagut de prendre notes. Tinc una memòria lamentable. I si no hagués pres notes, no sé si hauria pogut seguir la història. Et demana atenció, et demana concentració també. Però és el lector qui firma aquest contracte. Tu el segueixes o no el segueixes. Si tu vols llegir alguna cosa per evadir-te del món, no llegeixis això, perquè això et demanarà esforç. Si vols llegir alguna cosa que t'arribi, que vols participar, que vols treure-hi suc, llavors sí. Però si no és en l'època indicada, que un quan està cansat, per exemple, no té ganes de llegir aquestes coses, jo penso, Però bueno, sí que és veritat que mentre llegeixes t'evadeixes. No sé, viatges amb ell i això està molt bé. El punt número 2 que tinc apuntat és el llenguatge. Dintre del llenguatge, els diàlegs. Val. Escriu d'una manera molt bonica, fa unes analogies molt maques, metàfores molt maques, escriu de manera molt bonica. A mi Jaume Cabré m'ha conquistat ja, bueno, vull casar-me amb ell,
I després hi ha una altra cosa que té a veure amb el llenguatge, però no té a veure amb el llenguatge, sinó més amb l'estructura, potser, o amb la manera de crear els diàlegs que té. Té una facilitat per ajuntar, barrejar diàlegs de diferents converses en un mateix moment, però que passen a diferents llocs, espectacular. I tu te n'enteres, tu te n'assabentes del qui està parlant i amb qui està discutint, per exemple, l'Adrià. L'Adrià hi ha un moment que vol deixar el violí, val? Però clar, si deixa el violí, sap que la mare està en contra, no, el pare està en contra, la mare també té la seva opinió i el mestre té la seva opinió. I a part té dos amics imaginaris que també posen cullerada. Són 4 converses en un mateix diàleg que saps perfectament qui està parlant en cada moment. És a dir, però passen sobre el paper al mateix moment, però tu veus que aquella conversa ha tingut lloc en un moment diferent. És a dir, quan ell parla amb la mare, quan ell parla amb el pare, quan ell parla amb els seus amics imaginaris o quan ell parla amb el professor de violí, no? Jo em vaig quedar meravellada. I ja només és això. O sigui, és amb la facilitat que tu te n'adones que està fent allò. Perquè si ho hagués d'escriure jo, allò seria un batibull de frases inconexes. Vull dir, ho fa d'una manera senzilla i que, a més, te n'assabentes que està fent allò, no? És molt clar, molt expositiu en la seva narració i això fa que el pugui seguir molt bé. No és una prosa molt... És senzilla la prosa que utilitza. Sí que potser has d'anar a buscar alguna paraula que no saps, però a la redacció és clara, és simple, senzilla, no simple, senzilla, és senzilla i te n'assabentes de tot, no? El tercer punt que vull tractar és els temes que tracta. És això que us deia de la novel·la total, no? O sigui, tracta tots els temes que puguis trobar, no? en el món. Tracta el món, val? Tracta l'amistat, tracta el mal, tracta la mort, tracta l'amor, bueno, la ràbia, l'enveja, mil coses, vull dir, és un compendi de l'ésser humà, de les reaccions, sensacions, emocions de l'ésser humà. És la vida. Sí que possiblement una novel·la total no es pugui desenvolupar en un llibre curt, no? Per falta d'extensió, però amb aquest que t'ho permet, ho fa ell. A part d'això, també filosofia, art, literatura. És al·lucinant el que arriba a haver-hi dintre d'aquest llibre, val? I també, ara quan llegia aquest trosset per veure com canviava d'època, també he vist primeres pàgines i et surt Zweig, que es va suïcidar perquè es pensava que el món s'anava a acabar. Val? O sigui, ja t'ho diu, no? Qui és Zweig? És un paio que es va suïcidar al Brasil fa 10 o 12 anys. Durant molt de temps, l'única cosa que vaig saber de Stefan Zweig era que era un paio que s'havia suïcidat al Brasil feia 10 o 12 anys, o 13 o 14 o 15 anys, fins i tot, fins que vaig poder llegir el manuscrit i vaig saber una mica més qui era. Val? O sigui, ja al principi et dona moltes bases per saber del que anirà aquest llibre. És una obra global, Què més us anava a dir? Sobretot els temes que tracta, un que sobresurt més que els altres, és el mal, no? És una
és una història del mal, jo per mi, penso, val? Des de que comença fins que acaba, no? Sí que és la història, no us he explicat el resum, us l'explico, és la història d'un violí, vale? I de les persones que han anat tenint aquest violí, val? És un violí que ja des de la seu origen ja ha sortit d'un acte de dolenteria, un acte del mal, val? Un acte dolent, val? Perquè l'origen em refereixo a l'origen de la fusta que està feta al violí, val? Que a mi em va semblar allò, bueno, quan ho vaig llegir i vaig poder lligar caps, bueno, és una cosa màgica, màgica. Aquest llibre... Que cabra? Això, com ho fa, això? Com ho fa? O sigui, això és treball, erudició, llegir, saber, equivocar-te. És magnífic, magnífic. Jo crec que és el punt que més m'ha agradat de la novel·la. És aquesta màgia que deixa anar el lector, que faci ell la història, no? Jo t'ho deixo aquí. Fes tu les teves pròpies conclusions. Això a mi m'ha semblat molt guai, molt guai. I xalo, quan ho trobo i me'n dono compte d'això, xalo. Jo no sóc molt llarga, però bueno, veure que ell s'esforça perquè el lector treballi també, està molt bé. Després, els personatges. Els personatges que surten, o sigui, n'hi ha molts, no?, de personatges, però els principals, que són el Bernat, bueno, l'Adrià i el Bernat, l'Adrià Ardèvol i el Bernat Plensa, són dos personatges contradictoris, no?, però molt amics, no?, molt amics. Potser un voldria ser l'altre i l'altre voldria ser un, no? L'Adrià enveja del Bernat la seva passió per la música i la seva manera com toca el violí, i el Bernat, en canvi, enveja de l'Adrià la manera d'escriure. Ell vol ser l'Adrià per la manera com escriu, no? I bueno, és una relació, és molt maca, però a vegades l'Adrià, per exemple, també, ostres, el tracta molt malament el pobre Bernat, però li diu la veritat, L'Adrià és un tio sincer, que s'equivoca molt, però sí que li diu al Bernat, no?, moltes vegades quan li fa llegir els seus manuscrits o abans de publicar alguna obra, no?, llegeix-te, digue'm a veure què et sembla, i ell li diu la veritat, doncs no m'agrada, no serveixes, no? En canvi sí que li diu que es dediqui al violí, que ho fa molt bé, que té un do especial, i el Bernat amb ell no se l'escolta quan li diu referent a la música, no?, perquè ell vol escriure. En canvi l'Adrià enveja com toca el violí, perquè a ell li agradaria tenir el do que té el Bernat, però en canvi se li dona bé l'escriure. I al Bernat li agradaria escriure com escriu l'Adrià, no? És una relació molt maca, és una relació d'amistat que, bueno, jo crec que l'un per l'altre, potser més el Bernat per l'Adrià que l'Adrià pel Bernat, donarien tot el que fos per conservar-la, no? Tot i que veus que també tenen els seus tires i afluixes, no? Són molt diferents, però és una relació molt bonica, no? I sempre es tenen en compte l'un a l'altre, encara que estiguin distanciats. Ho fan tot per ajudar l'altre al final, no? És bonic, aquesta relació és molt bonica. I pel que fa a la relació d'amor que té l'Adrià amb certa persona, doncs també és molt bonica. És bonica, però fins que no arriba a tenir lloc, estem amb aquest all, no? Estem amb aquest all que no sabem ben bé, no?
a qui va dirigida aquest llibre, no? Perquè el llibre és una carta. El llibre és una carta on l'Adrià es confessa, val? I va dirigida amb algú, val? Té una manera d'escriure, la veu narrativa està escrita com amb diferents persones, no? Quan parlen de forma general potser està escrit en tercera persona, però quan es dirigeix a la que rep la carta o al que rep la carta està dirigida en primera persona, i com que està dirigida, en segona persona, no? Està dirigida a tu, però a tu et sembla que està dirigida al lector, és a dir, et fa integrar dintre de la història, et fa sentir el que ell sent. És una manera molt intel·ligent, no?, d'enganxar el lector perquè entri directament a la novel·la, val? I això no se sap fins al cap de les pàgines. Jo no sé si per primera vegada surt potser cap a la 300 o 400, vull dir que està molta estona dirigint-se amb algú que tu no saps a què es dirigeix, val? I això també et fa que passo al següent punt, que és el tema de l'addicció. Addicció en el sentit que te tornes addicte a aquest llibre. Això fa que vulguis saber a qui va dirigida aquesta carta, no? Aquesta confessió. El punt de l'addicció jo ho dic en dos sentits, en el sentit que és una addicció que no pots deixar, i després és una addicció que no has de deixar. En el sentit, ho dic, de dades. És a dir, jo no puc emmagatzemar tantes dades si vaig llegint el llibre de manera discontínua. És impossible, o sigui, no me'n recordo, no me n'hagués recordat, hagués perdut el fil. És una novel·la per ser llegida, jo crec, de manera ràpida. Permet una relectura 2 i 3, això segur. Però si ho llegeixes amb molt de temps, és a dir, hi ha moltes dades que se te'n van del cap, o te les apuntes o se te'n van. Però això també passa amb 100 años de soledat. Hi ha tanta circularitat que no saps on estàs. Llavors, com el deixis una setmana, jo crec que abandones el llibre. Em dóna la sensació. Llavors, aquesta addicció de que vols més, és que contínuament estan passant coses. Contínuament li passen coses a l'Adrià, contínuament passen coses amb el violí. És un continu d'esdeveniments. I això fa que no puguis deixar-ho. No puguis deixar-ho i no ho hagis de deixar. Què més? El temps de lectura. Mira, veus? He mesclat els dos d'això, l'addicció amb el temps de lectura. Això us explicava, que no ho pots deixar, no el pots deixar, val? A més, no el gaudeixes igual. Penso que si te'l llegeixes molt a poc aquest llibre, perds el fil. Llavors no el gaudeixes igual que si te'l llegeixes, no? Cada dia. A mi em va passar amb 100 años de soledat, que crec que el vaig deixar durant 3 dies i em vaig perdre. Vaig haver de tornar a l'última cosa recordada per continuar des d'una paret que no caigués, perquè, clar, a vegades quan no te'n recordes dels successos anteriors, ostres, estàs caminant sobre arenes, no? Arenes d'aquestes movedisses, no? Com es diu en català? Ara no sé com es diu en català. I clar, no tens una base, que ja la base d'aquestes narracions és una mica inestable, no? Perquè no saps ben bé per on camines, per on transites, no? Llavors no saps si estàs en aquesta època, si estàs a l'altra, perquè a part d'això la narració no és que et parli sobre la història d'Europa dels últims 400 o 500 anys o 600 anys. La qüestió és que la història de l'Adrià també a vegades és fragmentària i tira endavant i tira enrere,
i no saps en ben bé quina època de la vida de l'Adrià estàs parlant, no? Per un motiu també passa això, no? Que se'ns desvetlla al llarg de la narració, no? Tot és fragmentari perquè ha de ser així, no? Llavors, què més? Tinc apuntat aquí que és una carta de confessió, és una carta de confessió de l'Adrià, i ja a la primera pàgina t'ho diu, no? Confessa, no?, que el seu pare el van matar per culpa seva, no? I t'ho explica, no en aquell moment, t'explica que el van matar a la pàgina, doncs no sé, a la 100, a la 200, o sigui, és a dir, que és molt intel·ligent, et deixa, no?, et va deixant peixet perquè tu ho vagis seguint, a veure, per què, no? De fet, a la pàgina, només a la primera frase, ja et té enganxat, Jaume Cabré, no? Diu, fins ahir a la nit, caminant pels carrers molls de Vallcarca, no vaig comprendre que néixer en aquella família li havia estat un error imperdonable. De sobte havia entès que sempre havia estat sol, que mai no havia pogut comptar ni amb els pares ni amb un Déu a qui encarregar la cerca de solucions, malgrat que a mesura que creixia m'hagués avasat a delegar en creences imprecises i en lectures ben diverses el pes del pensament i la responsabilitat dels meus actes, no? És a dir, ja te diu que és un nen que ha crescut sol, que amb els seus pares ha tingut una relació conflictiva, i tot això et va creant preguntes que vols resoldre. Per què no podia haver, no tenia uns pares com normals? Per què no creia en Déu? Per què estava sol? Bueno, és la història, no? És la història. Llavors, és una confessió, aquest llibre és una confessió del que ha fet l'Adrià i que no ha pogut canviar o no es justifica, simplement és una confessió amb el que s'ha equivocat, no? Ell, però a part, moltes altres persones, no? I també és un compendi, no?, de tots els actes de maldat que han succeït en aquesta llarga travessia del violí, no? Les mans per les quals ha passat aquest violí han estat mans que han fet el mal, o que han rebut el mal, o que han sigut víctimes del mal, i és com si diguéssim és buscar l'origen del mal, no? Buscar l'origen del violí és buscar l'origen del mal, i no sabem si se n'en surt bé, no sabem si la búsqueda de l'origen del mal és transversal, que ho és, no? Que l'origen, el mal és transversal a totes les èpoques, a totes les persones, no? Bé, és una obra que et fa reflexionar molt, et fa reflexionar, si vols, és molt filosòfica, Clar, ell es confessa perquè s'equivoca, pren decisions que a vegades les pren tard, o perquè no es vol arriscar, o perquè no vol perdre, o perquè és egoista, o perquè, bueno, la culpa el persegueix i per això es confessa, no? I això que he dit abans, l'últim punt que tinc, és un retrat històric des del segle XIV fins al segle XX, o XXI ja, no? Ens parla d'Auschwitz, ens parla de la il·lustració en certa manera, ens parla de l'edat mitjana, ens parla de la dictadura, ens parla de... i ho fa de forma erudita, però sense ser pedant, sense abocar tot el que sap, és a dir, ho fa d'una manera elegant, ho fa d'una manera amb la narració, no? No t'explica
va, mira el que sé, va, no? Que a vegades això és el que avorreix a vegades, no? T'ho explica amb els personatges, t'ho explica amb les situacions, t'ho explica amb la narració. I tu te'n vas enterant, tu vas fent-te la idea, te'n vas assabentant de la història d'Europa durant el transcurs d'aquest llibre, no? No surts sabent la història d'Europa, evidentment, però sí que, ostres, no? Et fa veure el temps d'aquesta manera, no? Amb els personatges, amb les petites narracions que hi ha, no? Que parlen del violí. I després una altra cosa, que si tu busques qualsevol dada jo què sé, jo vaig buscar, hi ha un moment en què el violí es troba amb un músic, no? Que és assassinat pel seu nebot, val? Ho busques al Google i pam, i ho tens. És a dir, que sap molt, Jaume Cabré sap molt i sap com posar-ho a la història, perquè no et sembli pedant, perquè no et sembli excessiu, perquè simplement coneguis que hi ha aquesta història, no? La coneguis i si tu vols saber més, no? Per què el violí es diu vial o per què la fusta del violí és de tal manera, no? O l'ha fet tal persona o no sé. Boníssim. No sé si us he dit spoilers, no sé si us xafaré el llibre, no sé què he dit, però bé, ja n'hi ha prou, porto 32 minuts gravant, és a dir que ho deixarem aquí. Bueno, penso que d'aquest llibre se'n poden fer 5 o 6 tesis per almenys, ho deixo aquí. Ho sento si us he espatllat alguna cosa del llibre, però penso que és una obra que es mereix fer una ressenya, no d'aquesta, que és xurrimanguera meva, sinó una ressenya com cal, no? Perquè busques a la xarxa i sí que trobes entrevistes del Jaume Cabré, però gent que parli del llibre, doncs potser no ho trobes tant, no? I aquí deixo jo la meva per si a algú li interessa llegir-lo o gaudir-lo o li entra el coquet de comprar-se'l i llegir-lo. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Ja veurem, perquè ara no sé si podré gravar massa més, s'ha acabat el col·le. Avui és l'últim dia que els nens estan al col·le i jo no treballo, és a dir que ja veurem com ho podem fer això. Em faltarà la ressenya dels llibres del mes de juny, que gravaré d'aquí una setmana o dues, i si puc, venen dies foscos, l'estiu no el portem massa bé, jo sóc una dona d'hivern, una dona de fred, m'agobio molt a l'estiu i res, mira, avui he gravat a l'habitació del Roc, que és on hi ha més llum, perquè està núvol, això em fa feliç. Com podeu veure, sóc un vampir, no m'agrada la llum del sol, m'agrada l'hivern, m'agrada que es faci fosc a les 5 de la nit i anar cap a casa. Veieu, veus? Les ulleres ja són de vampir. I res, espero que l'estiu passi ràpid i torni el fred, l'hivern, la tardor, també m'agrada la tardor. Però quan s'acosta la primavera ja ve el mal humor. Això de posar-se a les 9:30 al llit a llegir és un privilegi. A les 10. Bé, aquí us deixo amb les meves paranoies. Espero que no s'hagi sentit molt el soroll de la carretera, dels cotxes que passen, però bé, doncs fins aquí la ressenya del Jo confesso del Jaume Cabré. Ens veiem aviat. Adeu!